Ai, claro, els meus fills tenen el futur millor, el tingueren millor, perquè jo per almenys ja me preocupi de diverses coses, perquè els meus pares a mi me portaven a l'escola. Ells eren analfabetos. I, sin embargo, no sabien que quan ulls d'escola, el certificat escolar, a mi no me'n feren. Entonces, jo, per almenys, vaig procurar els xicots que anaven a l'escola i que tinguin a cada un el seu certificat. Pues, afortunat o no afortunat, igualment de tot, haguera viscut en l'altre. Siga més, siga menys, però haguera viscut igual. Al tirar la tenda, pues, sempre tenien més moviment, més diners, més menjar i més de tot. El tenies tot a la mà. D'altra manera, pues, hauria de tenir amagat i menjar quan fos a la 10. Ja ho crec. Entonces hi hauria tendes, n'hi haurien 10 o 12 de tendes. I altres cosetes també, com si fossin quioscos, 3 o 4 cosetes d'aixes, unes 14 o 15. Vivien al comerç perquè eren autònoms. I Museros en aquesta època s'omplia de gent nova que anava sempre buscant negocis on fer les seues compres i cobrir les seues necessitats. Era una oportunitat pels negocis del poble, evidentment. En l'època dels anys finals dels 60, principis dels 70, la gent no volia anar molt a treballar a les empreses que s'havien instal·lat ací, perquè era més rentable, que és el que són les coses, era més rentable anar al camp, a fer un jornal al camp o anar a collir taronja, pagaven molt més que se pagava en una empresa industrial. Sin embargo, n'hi ha que veure en els anys que han passat com ha canviat la cosa. Avui en dia en el camp no se pot guanyar la vida, ninguna persona, i sin embargo en les empreses pues estan pagant uns bons jornals i un bon sueldo. Sí, l'únic que passa és que avui els supermercats s'ho mengen tot i no hi deixen viure a les tendetes. Tots els comerços del poble tingueren una crisi molt forta degut a la implantació de grans superfícies. Jo crec que la gent no està per fer esforços, la gent intenta cobrir les seves necessitats. Les tendetes el que tenen que fer és cobrir aquestes necessitats que les grans superfícies no estan cobrint. Evidentment és difícil, però la gent ja també va canviant el seu estil de vida.